Avui estem molt contents perquè estem aquí a la comunitat d'Arquebisbe Creus número 1 de Mataró perquè fan una festa per celebrar la instal·lació fotovoltaica que han promogut ells a la seva comunitat. I això és una gran cosa. Nosaltres estem, des de Solidarics hem participat, però bueno, evidentment el mèrit des de la comunitat, i estem superfeliços perquè hi ha pocs clients que a sobre que els hi fem la instal·lació la celebren d'aquesta manera. No? S'havia de celebrar això. I això perquè ha estat una gran fita, no? Aquesta instal·lació. Llavors jo, en primer lloc, el Miquel ha estat l'ànima del projecte i sense ell això no hauria tirat endavant, no perquè sigui de la comunitat, sinó per la seva insistència, la seva perseverància. Jo et volia preguntar, primera, per què heu fet aquesta instal·lació i quin ha estat per tu el major repte que t'has hagut d'enfrontar per tirar endavant aquest projecte d'autoconsum col·lectiu? Bueno, aquest projecte, bàsicament, perquè sóc molt pesat, perquè els veïns fa molts anys que creuen en mi. Ens va convèncer en Miquel i nosaltres, particularment jo, vaig estar a punt de dir me puc tirar enrere per lo de la inversió, però... No, al final sí. I ara estem contents, però sí, en Miquel. Faig moltes coses en aquesta comunitat i jo fa anys que ho deia i no em feien ni cas, o sigui, oblida't, no? Oblida't, el terrat és per anar a estendre i punto. Però va venir la guerra d'Ucraïna i això va fer disparar els preus i vaig dir, hòstia, aquesta és la meva. I aleshores la gent va començar a posar una mica les orelles i aquí va ser quan es va crear el grup aquest per començar a fer tot això. Em van dir, hi ha una empresa, una tal Solar Tradex, però no val res, però bueno, truca. En definitiva, jo vaig trucar, en Cristian vam parlar, va venir aquí, ho va mirar, hòstia, això és molt gran, i vam començar un camí lent, tal, i després, doncs, vam començar que si l'Ajuntament, que si això no es podia, que això era impossible, i jo he anat a 1000 reunions, a tot arreu on te podia col·locar-me per presentar la meva idea, per informar-me, per documentar-me, i a tot arreu em deien que no. No, fins que un dia... Perdona, i per què deien que no? Quin era el problema que deien, principalment? Principalment perquè això no s'havia fet mai, això és un terrat i no hi ha una legislació que reguli la construcció d'una pèrgola, perquè a terra les podem posar sense problema, però no volien perdre el terrat. El terrat era una línia vermella que no es podia perdre. I aleshores, bueno, doncs s'ha de fer una estructura. I aquí estava el gran problema, que l'Ajuntament deia, una estructura? No, tu no pots aixecar un pis. És que no és un pis, és que és això, que no, i amb en Cristian vam començar i es va començar a dissenyar tot això i a poc van agafant forma, encara que semblava impossible, i ens deien que no, i fins i tot durant la construcció semblava que era que sí, però que no. Ens van enviar un inspector de l'Ajuntament. Correcte. O sigui que era ai, tota l'estona. Ai, i la gent, bueno, ja començava a creure, començava a pagar. Que, clar, el meu coll ja estava allà, no? I al final tot va anar bé, que Endesa no ens donarà la corrent durant 2 anys, que tenim unes experiències molt dolentes, distribució, que 2 no, 3 mesos a fer realitat, ens ha ajudat en Salvador Salat, a vosaltres, tot ha anat molt bé, malgrat les grans dificultats. És a dir, la conclusió és que, malgrat els maldecaps i el que ha costat, ara els veïns esteu estalviant aquí, Mira, supercontents. Depèn, no? Hi ha veïns que s'han agafat més potència i altres menys, però els que s'han agafat els 4 quilowatts pico estan pagant 0. Perquè amb el que consumeixen, el que injecten, el que paguen pels excedents, hi ha gent que porta 2 anys pagant 0. 2 anys pagant 0. Perdona? Jo no tinc gas. Tampoc pago gas. Perdona? És una passada. Què vols que te digui? Tinc cotxe elèctric. És que, no sé, què més puc demanar, no? El que s'ha de fer és millorar-ho, ampliar, si es pot ser, mantenir-ho, que vagi de collons, que la gent participi, que la gent estigui contenta, i que vegin que això és possible. Jo t'he de dir que jo crec que necessitem un Miquel a cada comunitat de Mataró, Tant de bo. És que una de les coses que nosaltres sempre pensem és que la transició energètica tan necessària que estem tots reivindicant, si no hi ha pedagogia i ensenyem els projectes, no avançarà. Jo
aquí han vingut veïns, amics, familiars, que és possible. Però després em veuen, no? I diuen, ui, això és massa feina, i no ho tiren endavant. Poca gent. Jo us he enviat mogollon de gent. Truqueu a Solatradex, pregunteu, que us facin un pressupost per això, per l'altre. Però la gent li fa bola, tio. La gent s'espanta amb tot lo previ. Estalvi. Només pensem en la butxaca. Si penses en la butxaca, això no té res més que fer-se, perquè econòmicament no és car. Perquè si tu veus l'estalvi amb la inversió, és superbarat i a més ho recupera superràpid. L'IBI de l'Ajuntament, algun tipus de descompte amb Hisenda, etc. Quants veïns esteu aquí? 28. 28 veïns. Més la comunitat. Ah, perdó, que m'he deixat l'última factura a casa, que la volia pujar i se m'ha oblidat. Sabeu que ha pagat la comunitat? 67 euros. Aquí hi ha 6 ascensors, un pàrquing de 1.500 metres quadrats, escales, entrades, passadissos, 67 euros. Però és que ara vindrà el mes que ve l'altre i l'altre, que pagarem 40, 50, però és que jo vull pagar 0. Jo no em quedo aquí. Demano més plaques per la comunitat. Sí, a l'ampliació la comunitat tindrà més plaques. Per què? Per què no? Escolta, Cristian, tu que has estat la cara visible de Solatradex amb la comunitat, quin ha estat el repte tècnic que hem hagut d'afrontar més significatiu o si n'hi ha hagut més d'un? El repte tècnic més complicat, perquè obliga el projecte a allargar-se molt, i això sempre és complicat, perquè el Miquel tirava molt, però a moltes comunitats se'ls hi enganxa això. És l'inici en el qual tu has d'aconseguir un projecte que estigui validat per l'Ajuntament i estigui validat per un estructurista, perquè aquí no hem fet 4 plaques posades a terra, com deia el Miquel. Què hem fet aquí? Explica-ho, què hem fet aquí. Bueno, s'ha fet un projecte estructural per definir una pèrgola que a aquesta alçada i sobre un terrat, si venen aquests vents que van venir ara no fa molt, ni es mogui, oi que ni es movia, no? Res, absolutament, 100 km/h i això no es va moure res. És irrisori, 100 km/h és irrisori, això és una passada. L'estructura, 20 tones, 20 tones. El projecte va ser molt xulo perquè el que sortia del càlcul de l'estructura és que no hi havia prou amb l'actual edifici. S'havia de fer un edifici més gordo, no? I es van tenir que ampliar els murs on es subjecta l'estructura perquè fossin prou resistents per subjectar l'estructura. L'estructura està feta amb uns perfils que fan por de veure, és a dir, normalment el perfil, tu veus una secció com a molt de 3 mil·límetres. Aquí hi ha una secció de 6, uns perfils molt gruixuts, una bestiesa. Llavors això va ser com la part més faraònica de tirar el projecte endavant. I després fer que tot això, posar tota la potència que volíem, tota l'estructura que volíem, dins d'uns límits que són les alçades reguladores de l'Ajuntament, però és que vam anar, la part de dalt vam anar al límit, o sigui, la línia d'alçada reguladora va venir el de l'Ajuntament amb el metro i es va estar aquí una bona estona mirant a veure si estàvem a dins. I estàvem a dins, per sort, perquè a vegades se te'n pot anar una mica i estava tot a dins. Això era tècnicament el més difícil. Després, si això ho fas bé, instal·lar les plaques fotovoltaiques i fer la instal·lació és el que fem cada dia, ja ho sabem fer. Sí, però també hi ha el repte. I després hi ha el repte del final. El repte del final, explica'ns el repte del final. El repte del final és que Endesa és molt estricta amb com connectem la instal·lació a la xarxa, que és seva, i per tant ells regulen en certa manera sobre la xarxa i posen unes condicions molt estrictes i tenen poca flexibilitat, s'ha de dir. Llavors, tota aquesta instal·lació ha d'anar connectada a una centralització on hi ha molts de comptadors petits agafats amb un embarrat, amb un espai, amb un armari petit, perquè això, per estar connectats a la xarxa Endesa, i nosaltres hem de fer el contrari, anar amb un armari gros i injectar contra Endesa, no? Llavors,
vam entrar a la sala de comptadors i vam dir, hòstia, com ficarem aquí? Es diu TMF10, és un equip de mesura, un conjunt de mesura que és bastant gran i Endesa no et deixa posar una cosa que no sigui això. I aquest va estar un altre repte tècnic que va ser reconvertir aquell quarto movent comptadors, canviant centralitzacions, per deixar un espai prou gran com per poder ficar la TMF10 i connectar-la. I després, bueno, un cop fet la part física, el següent repte ja, que també sempre passa, és lluitar amb Endesa perquè li acabi agradant tot el que has fet i no et trobi pegues, que si com has connectat, que si com està feta una cosa... Però malgrat això, al final trobem una solució amb Endesa i podem més o menys gestionar-ho. Sí, s'ha de dir, Endesa també ha fet el seu procés. Sí. I ara li costa acceptar tot això, però ara ja cada cop té més definides com són les coses, com les vol, i per tant a nosaltres, els que instal·lem, ens és més fàcil arribar a fer el que Endesa vol que fem. I per tant, cada cop el procés aquest de remat final, que Endesa que sí que no, es redueix, perquè ja tenim bastant clar el que ens deixarà i el que no ens deixarà. I tenim molts tiros tirats, no?, que es diuen. Exacte. Molt bé. Bueno, escolta, Miquel, així és una bona experiència. Jo estic superfeliç, t'ho juro, de veure's avui aquí celebrant aquesta festa i no ho sé, vull dir, és que de veritat que el nostre agraïment és infinit. A vosaltres. Al febrer, fa 3 mesos, va haver-hi la reunió i la meva proposta, una de les meves propostes, perquè sempre porto moltes, era festa fotovoltaica. I la gent diu, què és això? Dic que això és una anomalia. Això és una anomalia. Ara farà quasi 2 anys que la tenim, les hem passat magres, ha costat moltíssim i això no pot quedar així. Ja sé que som catalans i som molt avorrits i som molt sossos i tot això, però això no pot quedar així. S'ha de fer una festa perquè el que hem aconseguit és una passada, no ho té ningú. I això no pot quedar, que guai, no. Ha de venir Solar Tradix, ha de venir en Salvador, ha de venir en Guillem, han de venir els veïns, que tinguin plaques, que no tinguis plaques. Aquí està convidat tothom. Que vingui, hòstia, ens ho hem de passar bé, celebrar, menjar, beure. Escolta'm, això està superbé. Si el podem millorar, estupendo. Jo vull millorar-ho, perquè aquí on estem ha d'haver-hi plaques cap allà, que ara el sol de la tarda, aquí queden trossets molt guapos per un plet. I això s'ha de rematar. Els veïns que no han entrat, que entrin, els que tenen poca potència, que pugin. I aquí que disfruti tothom, tio. Això s'ha de fer. Bueno, Miquel, de veritat, moltes gràcies. A vosaltres. I estem molt feliços de fer aquest vídeo i d'avui poder compartir aquesta experiència tan enriquidora amb la resta de gent del sector i de no del sector i animar a que moltes més comunitats facin aquests projectes. Si pot ser amb nosaltres, fantàstic, i si no és amb nosaltres, també fantàstic, perquè això va de fer projectes i d'empenyar entre tots la transició energètica. Perdona, jo quan es parla d'aquests projectes, a la gent diu, això, que quan costa, que quina empresa, que jo conec, dic, no. Això s'ha d'agafar una empresa amb caraigües. Les empreses petites seran més competitives, segurament en preu, no sé què, però quan parlem de coses bones, coses grosses i coses... Es necessita un equip tècnic i un personal que això val uns calés, això s'ha de pagar. I en realitat, encara que pugui costar una mica més que una altra, més econòmica, és barat, perquè el que t'estalvies cada mes, amb el que costa això, abans parlàvem de cotxes elèctrics, doncs un cotxe elèctric per amortitzar el que es diu, no? Costa molt més, perquè el cotxe costa molt més i depèn dels quilòmetres. Això no, això tu tens el teu dia a dia, això és fàcil i costa molt menys. O sigui que si parlem en termes econòmics, això surt a compte de totes. Però clar, aquí ens enfrontem amb la gent que li fa mandra embarcar-se en aquestes històries. No, aquí estem obrint un altre meló i t'agraeixo molt això que dius, que s'ha de confiar en una empresa que doni qualitat. Nosaltres intentem donar molta qualitat, intentem ser molt propers a la gent, però també t'he de dir, sempre diem, no som els més bons, som dels bons, no? I hi ha altres empreses que també treballen molt bé, per tant, jo animo a la gent que busqui una empresa de confiança i que treballi bé. Hi ha altres empreses que no treballen bé, no? Però sobretot és important trobar algú que estigui al costat del client, que empenyi i sobretot, que tingui el compromís d'estar després, durant molts anys, donant suport i servei al client final. Bueno, escolta'm, gràcies per tot i felicitats, Vinga, gràcies.